Amunt Ebre és una nova empresa que s'ha creat per treballar la inserció laboral de persones en risc d'exclusió social o amb discapacitat intel·lectual. El seu primer projecte és Símul, un arròs ecològic produït al Delta de l'Ebre que vol afavorir a desenvolupar un territori socialment responsable. El projecte compta amb la col·laboració de les dues cambres arrosseres del Delta i està liderat per l'exconsellera d'Educació, l'ampostina Marta Cid. En la mesura que Amunt Ebre és sostenible, garanteix el nostre objectiu. I per això el producte és un producte que hem triat també en una voluntat de donar-li un valor afegit al propi arròs i l'hem convertit en una marca social, la primera marca social de les Terres de l'Ebre. Els treballadors d'Amunt Ebre participen en les diferents fases de producció de l'arròs, des del treball al camp, passant per l'envasat, l'etiquetatge i la distribució, així com la comercialització i la venda directa. Ha sigut una bona experiència de poder, de veure estar arròs, de poder, en la teua suor, de poder que vagi endavant i es pugui vendre. Símul té la certificació del Consell Català de Producció Agrària Ecològica i forma part de la denominació d'origen protegida Delta de l'Ebre.